Les... rates. A vosaltres vos agraden les rates? Soc una rateta, em dic Marieta i no pare mai quieta. Qui són, Andrea? Els de Ratafon! Ui, Marieta, penja, que estem en funció. És el seu millor amic, el ratolí pastafí. Rata fregida, cua pansida, ratolí torrat, cara de gat. Això li has dit, Marieta? Són amics, no haurien d'enfadar-se. Busquem pastafí. Marieta i jo ens anem per allí. Som personatges professionals. Sí, dels llibres no se'n van. Clar, perquè estan dibuixats.